La neu també ha afectat els esports a casa nostra, a la comarca. De fet, són bastants clubs els que han hagut de suspendre o entrenaments o partits. Ja des d'ahir s'avisava, avui s'ha confirmat. L'Ajuntament de Granollers, el Servei d'Esports, ha estat un dels que aquest matí ja ha avisat que hi haurien diferents activitats, com les extraescolars suspeses. També l'Esport Club Granollers ha volgut suspendre o ha hagut de suspendre tots els entrenaments previstos per avui. Ahir al vespre, el Balonmano La Roca va ser un dels primers que, veient com pintava el panorama, doncs va avisar els seus jugadors, els seus entrenadors i també els seus socis de que no hi haurien entrenaments, i al final es va suspendre fins i tot un partit de la primera de Lliga Catalana que s'havia de jugar al Pavelló Vell. Una altra alternativa, el que ha fet el Club Natació Granollers, és aprofitar aquesta nevada per convidar tots els socis a fer-se un bany a la neu.